Els veïns de Can Baró tornen a ocupar la plaça de Sant Lleí per reclamar l'estació de metro de la línia 9. Ja ho van fer fa 8 anys per demanar la retirada de l'estructura del pou de perforació mentre no es reprenien les obres, però ara volen que la construcció de la parada sigui una prioritat. Estem disposats, que em sabem que amb bones paraules i amb reunions eternes, amb multitud de gent que cadascú diu el que vol, no aconseguim gaire cosa. Reclamen a l'Ajuntament i la Generalitat que es comprometin a prioritzar aquesta estació en el desenvolupament de la línia previst per als propers anys perquè adverteixen la zona està sotmesa a una gran pressió turística. Consideren que el metro serviria per reduir el gran nombre d'autobusos que circulen per aquest punt de la ciutat a tocar del Parc Güell i el Turó de la Rovira. En el moment que hi hagués aquí una estació, es podria prescindir de més de la meitat dels autobusos, sigui turístics o no, que venen aquí. Teniu present que aquí passa per aquí tota la gent que va al Parc Güell i que va a la bateria. És dir, un al·lut turístic importantíssim. De moment està previst que l'estació es construeixi en una segona fase, que preveu que els treballs s'iniciïn el 2022 i s'acabin el 2027. Els veïns volen que s'inclogui en la primera fase i s'escurcin els terminis. Baixem.